La cervesa i la xaranga han estat les protagonistes d'aquest dissabte a la tarda pels carrers de la Roca. Un centenar de persones han sortit de la plaça de l'Era per una nova edició del Xaranga Festival, un recorregut amb música que els ha portat per 10 bars al municipi. És una festa que s'organitza des de fa ben bé 30 anys, l'ha anat fent durant generacions, que consta d'anar fent cerveses per als bars del poble amb una petita orquestra, una xaranga que portem, que ens amenitzi la festa. A 6:45, la comitiva ha sortit acompanyada de la música de la xaranga i ha creuat tot el centre de la localitat al ritme dels tambors. Tens un circuit, més o menys, aquest sortidor el posa l'associació, la gent que ho intentem muntar, i després hi ha 10 bars, en els quals doncs, cada bar posa la seva cervesa, el qui vol posa alguna coseta de picar. Al final, tots els participants han pogut brindar per la festa major de Sant Sadurní.